a estar al Teatre Rialto, la companyia Patricia Pardo, de dimecres 26 a diumenge 30 d'abril, amb l'obra El Fandango de Marx, una obra que recull teatre, circ i música tradicional valenciana. I és per això que, per dimensionar el fet musical, la Banda Simfònica de la Quà s'acompanyarà a la companyia per sonoritzar els fandangos, les xotes, toquen una rapsòdia també, vull dir, música popular valenciana dins d'un llenguatge humorístic però també contemporani, de lo teatral, de lo circense, per parlar del món obrer valencià dels anys 80 d'Extraradi i de com aquella generació de pares que lluitaven per un futur millor, per un avanç proletari, ara potser miren amb recel la nouvinguda d'altres persones que també busquen aquesta utopia d'equilibri i de redistribució de la riquesa mundial. I tot això, que és molt, però que intentem fer-ho senzill i poètic, és el que trobarem al Fandango de Marx al Teatre Rialto esta setmana. Si me'n vaig a treballar a Alemanya, jo vaig amb els meus papers, és diferent. No vaig a nado, no vaig a nado. Envoltats